Aquest edifici està al vell mig de la plaça. En aquesta banda hi ha, de fet, la torre de l'Ajuntament. Vas a parar. Es pot veure, Sí, sí. Hi ha un afer que està fotent. Et desfàs per dintre, però... Desfàs. I aquí la gent menja menjar de la paradeta aquesta. Molon, kikiowaski, pinxos de carn, verdura, champinyons...